Tinença de Benifassà, tercera etapa de la Challenge de la Plana, campió es proclamaba al arribar a este port de primera categoria, port de muntanya. Benjamí Prades, campió d'Espanya i què millor demostració que pujar-se al pòdium avui, no? Sí, la veritat que molt content, a més és un lloc d'entrenament meu, jo vic molt propet d'aquí, així que molt content per aconseguir la victòria avui. On ha estat el moment de més dificultat? Està clar que tots apunteu al port, però què ha tingut que fer Benjamí per emportar-se aquest moment tan difícil, no? Bueno, la veritat que avui la qüestió era guardar forces, perquè estem començant la temporada, encara les forces no es poden desaprofitar, així que el moment important ha sigut totes les voltes de baix, intentar guardar les màximes forces possibles per arribar al port i poder intentar aguantar en els que eren més forts, perquè realment crec que no era el més fort avui, però bueno, entre conèixer el port i gestionar bé l'esforç, pues he pogut aconseguir la victòria. El otro día Félix Casany, peso 79, estoy fino, con mucho trabajo, pero es duro. ¿Quién es la clau per a Benjamí? Està clar que és un campió d'Espanya, però per a poder arribar fins ahí, no? El secret un poc que tens. Bueno, el secret al final és que suposo que ja són molts d'anys corrent, l'experiència sobretot, i bueno, pues al final la forma física, encara que ara encara no estem en plenes condicions, pues al final sempre vas guardant tants anys corrent, pues ja any a any vas acumulant experiència, fortalesa, i este és una miqueta el secret. Tu has dit és el meu lloc d'entrenament, te'l coneixes a la perfecció, ara veiem que s'ha despejat un poc el cel, però hi havia molta boira, algo que ens diuen que no acaba de ser habitual. T'havies trobat en tantes dificultats com avui? No, la veritat que este pont normalment sí que pot ser que faci més vent, que sigui més dificultós pel vent, inclús estos dies passats hi havia una miqueta de gel a la carretera, bueno, una miqueta no, bastant de gel a la carretera, però no m'esperava esta boiregada. De fet, ara feia molts de dies que no estava així el temps boirós, que feia de molts de dies que estava assolellat, i normalment aquí, com fa vent, sempre està així despejat, però bueno, avui ens ha tocat. És una pena perquè això, la gent que no ho pot disfrutar tots els dies, pues hagués estat molt millor perquè hi ha unes vistes molt boniques al port, i bueno, avui pues, en este temps no ho han pogut veure, però bueno, sempre li dona una miqueta més d'èpica també a la carrera. Molt bé, la Challenge de la Plana, quina experiència, quin resum faries de lo que, en poques paraules, de lo que significa esta cursa, aquestes 7 etapes? Home, pues crec que al final la Challenge de la Plana, quan va sortir, ja des del principi me llamava l'atenció. A més, jo estava corrent en professionals al Japó i havia corregut esta, mai podia córrer més perquè em coincidia en el calendari, però la veritat que és una passada que hi hagi aquestes carreres a principi de temporada, que puguen córrer totes les categories, els que correm en categories en èlits, això ens ve molt bé per preparar, i a la gent que les té com a objectiu pues, és una passada tindre un seguit de carreres, 7 carreres així per a poder disfrutar al principi de temporada i poder viure carreres ben organitzades i que es disfruta molt. Res, per a que ho anotem. Quan hem de veure a Benjamí Prades en plena competició, què és aquest repte objectiu que tenim que estar pendents? Bueno, pues la veritat que jo sempre enfoco la temporada una miqueta, m'agrada estar fora a final de temporada, llavors queda molt, llavors sempre vaig una miqueta més tranquil, però sí que és veritat que a partir del març-abril, quan comencen les voltes de l'Elite Sub-23, està bé, i el meu objectiu, un dels objectius d'esta temporada seria poder revalidar el títol de campió d'Espanya. Això m'agradaria bastant. Pues ojalà ho contem i ens tornem a veure així molt pront. Benjamí, enhorabona. Molt bé, moltes gràcies. I aquestes són les declaracions del campió que ha pujat així al pòdium al Aldebel.